Bon dia, bona tarda o bona nit. Ja heu triat quan ens trobarem avui? Ah, jo no ho sé, serà un secret. Doncs mireu, en aquest secret hi haurà un conte nou que es diu El conillet blanc, que és una adaptació de José Ballesteros d'un conte popular portuguès. És molt divertit, veureu. Vet aquí que hi havia una vegada un conill blanc que vivia ell sol en una casa. Aquell matí es va llevar i va dir m'agradaria menjar-me un brou de coliflor. Així que es va penjar el seu sarronet i tringo, se'n va anar cap a l'hort a buscar una mica de coliflor. Va omplir el sarronet i quan va tornar va trobar la porta tancada. I va dir, tancada? Em sembla que l'he deixat oberta jo la porta. Sí, l'havia deixat oberta i ara la porta estava tancada. Va pensar un cop de vent, va provar així d'obrir, apretant una mica, però no. Algú l'havia tancat i havia passat la banda per dintre. Així és que el conillet el que va fer va ser picar a la porta. Soc el conillet blanc i visc aquí i vull entrar. Siguis qui siguis, sisplau, obre'm la porta. Però llavors va sortir una cabra immensa que li va dir «Soc la cabra cabresa i botaré dalt del teu cap si no te'n vas ben de pressa». Clar, el conillet va fugir. Cames, ajudeu-me. Vet aquí que en la seva fugida el conillet blanc va trobar un gos i li va dir «Escolta'm, gos, que em pots ajudar? Mira, és que me n'he anat a l'hort, us en recordeu, a buscar una miqueta de coliflor per fer-me un brou i vet aquí que quan he tornat i he picat a la porta m'ha sortit una cabra cabresa que m'ha dit «Soc la cabra cabresa i botaré dalt del teu cap si no te'n vas ben de pressa». Clar, jo me n'he anat, però jo vull tornar, que em podries ajudar? I sabeu què li va dir el gos? No, a mi em fan molta por les cabres cabreses. El conillet va continuar caminant i una mica més enllà va trobar un brau. Era gran, immens, amb unes banyes ben grosses. Així és que el conillet li va explicar una altra vegada la història. Mira que jo aquest matí me n'he anat a buscar una miqueta de coliflor per fer-me un brou. Quan he tornat he trobat la porta tancada i quan he picat a la porta ha sortit una cabra i m'ha dit «Soc la cabra cabresa i botaré dalt del teu cap si no te'n vas ben de pressa». Jo me n'he anat però vull tornar. Que em podries ajudar, sisplau? Ja sabeu què li va dir el brau? No, em sap molt de greu, a mi em fa molta por les cabres cabreses. Una mica més enllà, el conillet va trobar un gall i va tornar a passar el mateix. Mira, gall, és que estic trist, jo voldria tornar a casa meva i no puc, perquè aquest matí, quan he anat a l'hort a buscar una mica de coliflor per fer-me un brou, m'ha sortit una cabra cabresa que havia tancat la meva porta i m'ha dit «Soc la cabra cabresa i botaré dalt del teu cap si no te'n vas ben de pressa». Me n'he anat però vull tornar, que em pots ajudar? No, a mi em fa molta por les cabres cabreses. Mireu, en aquest moment el conillet li van caure fins i tot els ànims i les orelles, de tan trist que estava. No gosava ni aixecar la vista. I veig aquí que davant seu va veure una formiga petita. La formiga li va dir «I doncs què et passa, conillet?» I el conillet, així mig emblotat, li va explicar la història que coneixeu, que havia anat a l'hort, que havia anat a buscar una mica de coliflor, que havia trobat la porta tancada, que quan havia picat a la porta li havia sortit una cabra cabresa que li havia dit «Soc la cabra cabresa i botaré dalt del teu cap si no te'n vas ben de pressa». Jo me n'he anat, però jo vull tornar i a tothom li fa molta por la cabra cabresa. I la formigueta li va dir «Doncs a mi no em fa gens ni mica de por, jo t'acompanyaré». I se'n van anar tots junts cap a la casa del conill. Quan va arribar, la formiga ben decidida va fer toc, toc, toc i va picar a la porta. I vet aquí que va sortir la cabra cabresa i li va dir igual que tothom «Soc la cabra cabresa i botaré dalt del teu cap si no te'n vas ben de pressa». Però la formigueta, sabeu, es va posar les mans així i va dir «Doncs jo sóc la formiga revanxa i si no moves la porta et mossegaré la panxa». La cabra cabresa es va posar a riure com una boja. «Ja, ja, ja, tu, petita formiga, a mi no em fa gens ni mica de por, ja te'n pots anar». I la cabra cabresa va tancar la finestra, es va tornar a ficar dins de casa i es va estirar al sofà. Però vet aquí que la formigueta sabeu què va fer?
Va fer truc, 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 es va enfilar per la porteta, truc, truc, va passar pel forat del pany, truc, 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 va baixar per l'altra banda de la porta, truc, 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 va arribar on estava estirada la cabra cabresa, truc, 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 se li va enfilar per la cama i va començar a caminar per la cama i quan va arribar a la panxa, uau, li va fer una mossegada ben gran. La cabra cabresa li va fer tant de mal, això, que va cridar i tot i uau, va sortir tan de pressa, no per la porta, no, va tirar a terra la paret i se'n va anar cridant, soc la cabra cabresa i aquesta casa ja no m'interessa. I llavors la formiga va obrir la porta per dins, va treure el passador, va obrir la porta, va entrar el conill i llavors tots dos junts se'n van anar a la cuina, van agafar una olla, van posar la coliflor a l'olla i es van fer un brou que es van llepar els dits. I conte contat, aquest conte per la xemeneia s'ha volat. Bé, estimats, ja s'ha acabat el conte. Si us ha agradat, ja ho sabeu, mans amunt, mans amunt, mans amunt. I fins demà, demà passat, o vés a saber fins quan. Un petó molt gran.